No, un metro. Dominada de l'aire. Ja s'ha acabat. Ha deixat el pollastre.
passa més d'edat? Me l'ha canviat la Ramona. La Ramona, la Ramona ja n'hem posat. Me l'ha posat ella a mi. Els dos homes són els aprofitables. Com va ser la campana, l'has deixat? Va ser acudit tot el poble. Ven aquí, ven jo i vols. Gabinet. Tatoli, tatoli, no, no, realment. Veu, veu. Ara, vinga, va, ara, va, xica. Ara vull veure. No vull veure. Per agafar les encuestadores, eh? Porro, si veus. Ah, que bonic, Paco, és. Vull veure el canal, molt, eh? El canal. Ja l'hem mullat el canal, ja. Hola, mossèn. Passen la mar, giri, giri, ràpid. Mossèn, ràpid, aquí, aquí. Mira, mira, no, més cap allà. Mira, oh. Mira, mira, que bon. Vaig, vaig. Paco, jo no he portat el meu copiquet. Ara t'ha agarrat per la postura. Va, una sonrisa, va, una sonrisa. A les càmeres. Bon dia. Que no podria agafar, escolta, que no podria agafar algú la càmera i que estem igual. Aquí està el sorber el mossèn, aquí.
Maria, no eres jo.